Benvinguts a Torrent de Festa. El meu nom és Santi Miquel i en el programa d'avui tenim uns convidats molt especials. I és que esta setmana ve carregada de festes, i no de qualsevol festes, sinó de festes molt grans, com són l'entrada de la flor i el dia de Sant Blai. Dia molt significatiu que pràcticament és una de les festes més emblemàtiques de la ciutat. Les dos són festes molt emblemàtiques de la ciutat i tenim uns convidats que van a vindre per a parlar i explicar tot el que va passar esta setmana. I si que no podeu perdre és este Torrent de Festa. Benvinguts de nou al nostre programa Torrent de Festa i és que, comencem en una convidada molt especial, en Anna Penella. Anna, com estàs? Molt bé, així estem, preparant ja la festa, vamos, a tope. És que hem vingut per a parlar de Sant Blai, no? Que Sant Blai és una de les grans festes de Torrent. Exactament. Va haver la gran festa, però que com tenim tantes, no sabria dir quin és el top, no? Però conta'ns un poc en què consisteix este dia de Sant Blai. Pues este dia de Sant Blai, que com tots els torrentins ja sabeu, és un dia molt emblemàtic per a la ciutat de Torrent. És un dia que coneix molt tot Torrent. A lo millor altres festivitats no són tan conegudes, perquè Torrent ja és una gran ciutat. I és de veres que n'hi ha festes que se queden molt conegudes dins de lo que és un sector de lo que és la població de Torrent, però Sant Blai jo crec que arriba a tot Torrent i no només a un sector, sinó a tot Torrent, a nivell escolar, a nivell de zones de Torrent, de barris, vull dir, és una festa que ja tot el món de Torrent sap que Sant Blai és el dissabte i que se celebra el dissabte i que toca anar a la Fira de Sant Blai. I als pobles del costat que també, no? Que venen així, jo crec que n'hi ha 3 festes, estava pensant ara, ràpidament seria pràcticament l'entrada de la flor, que també la tenim esta setmana, tenim el dia de Sant Blai, i el dia de... Quin seria l'altre dia que seria molt conegut també? Pot ser Sant Antoni, pot ser... És que n'hi ha tants. Hi ha tants dies. És que n'hi ha tants que tots... El dia del l'encuentro. És l'altre dia que és com tan autòctone nostre, no? Perquè al final falles, hi ha molts puestos, igual que passa en molts cristians o Setmana Santa, però dins de la Setmana Santa tenim l'acte de l'Arena de l'Encontre. Únic, sí. Únic, que a més el televisa en tots els puestos. I després tenim també el dia de Sant Blai, que tot el món a Torrent ve a Sant Blai, no? Sí, aixina és. La veritat és que té una resposta, és molta acollida, una festivitat molt acollida en el poble de Torrent, i ja t'he dit, vull dir, és que alrededor de gent de Picanya, gent de la comarca, de tota la comarca venen gent de València, de Picanya, de Paterna, de Paiporta, quan estem en el que és venent els productes típics a la caseta de Sant Blai, la gent mos diu en carinyo, no? Mos diuen, és que jo vinc de Paiporta o vinc d'Algemesí o vinc de... I la veritat és que mos ompli d'orgull el fet de que a nivell de... no només se queda a nivell de la població de Torrent, sinó que ve molta gent any rere d'anys a visitar Sant Blai. Sí, ahir tenim de fet imatges de gent posant-se l'oli, que seria un dels moments dels bàsics que n'hi ha que fer quan vens a Torrent a Sant Blai. Exacte. Tindríem posar-se l'oli, tindríem també posar-se menjar-se el gallato. Com no? Claro, i menjar rossejat. I menjar el rossejat, lo típic en totes les cases, sí senyor. I que de fet vingueren així Manolo i Rigo per a parlar del rossejat i també vingueren en els festers de Sant Antoni i estaven explicant-nos que al final això també és un porrat, no? El que era la paraula porrat, jo vull dir rescatar la paraula porrat i dir el porrat de Sant Blai, que no es pega. El porrat de Sant Blai, sí. I la gent diu, no, la fira, no, el porrat de Sant Blai, no? Que al final s'ha quedat ahí any rere any. Sí, perquè la fireta i tal, hi ha en moltes festivitats de Sant Antoni, en moltes poblacions, però el porrat de Sant Blai és un títol més entranyable com a representació de la festa. I, de fet, porrats ja cada vegada queden menys en les poblacions. I ja t'he dit, també estaves parlant de... A mi m'agrada dir-li cassola de Sant Blai. Exacte, la cassola. Per el fet de que, no sé, a mi m'agrada dir-li cassola de Sant Blai. I són dos productes, la veritat, molt significatius dins de la festa i que representen també el que és Torrent, també. Clar. Com no? I anant un poquito a la claveria, és una claveria, a més, molt especial, perquè totes les claveries, per supost, tenen les seues, la seva idiosincràsia, les seues cosetes, però en concret la de Sant Blai és una claveria molt especial, primera perquè està feta per xiquets, està composada per xiquets. Sí, aixina és. És una claveria molt especial que el que és la idiosincràsia de la claveria no és com altres claveries, vull dir. El fet que són xiquets
significa que la claveria se du d'una altra manera. D'una altra manera a l'hora de processionar, a l'hora de dur una seguretat, a l'hora de... Vull dir, és el fet de que són xiquets els protagonistes, el tractament i el que és, no sé, el protocolo d'alguna manera que sol dur una claveria, a nivell dels actes, tant de caràcter religiós com de caràcter a nivell de comitiva, de processionar i tal, el tractament és distint per el fet que són xiquets i se té que dur d'una altra manera distinta. No se pot comparar. Vull dir, No, claro, por supuesto. no se pot comparar. Vull dir, no és el mateix una claveria de persones adultes que una claveria de xiquets. I la forma de dur la festa també és molt distinta. I com poden participar els xiquets, o per exemple, famílies que potser han pensat ara que potser veig gent del programa i diuen, pues mira, estaria bé apuntar o d'alguna manera, de què manera poden participar aquests xiquets que estan en casa, que volen participar per a ser claveris de Sant Blai? Pues per a ser claveris de Sant Blai sempre és ficar-se en contacte amb alguna de les persones de la junta directiva de la cofradia, que avui no m'acompanyen perquè tenim molta feina, i jo dic, pues jo m'allargue, no? Però és que acabem ara, avui és el dia que hem fet els Sant Blaiets i tenim molta feina. I Carmen són les dos, Carmen no m'han pogut acompanyar avui, però bueno, ficar-se en contacte amb Carmen, Mari Carmen, o amb mi. I se fiquen en contacte amb nosaltres i s'apunten per l'any següent i ja està. Vull dir, i això és una forma de participar com a clavari, però n'hi ha altres formes de participar de la festa com a xiquet. Per exemple, este diumenge passat vàrem fer el que és la passeja del guió, que és el de tirar els caramelos per el barri. I és una forma també de convidar els xiquets per a que puguen disfrutar d'aquest dia que és molt bonico, en família. Mira, ahí tenim a Mari Carmen, no? Ahí està, sí. I ahí estan fent el que estaves dient, no? Sí. Els Sant Blaiets. Els Sant Blaiets, això avui. Ara que tenim les imatges ahí, explica'ns exactament de què estan fets els Sant Blaiets. És un dolç, és un salat? És un dolç. És un dolç. Però no és massa dolç. Vull dir, té el seu sabor concret i especial. Bueno, ahí te tenim també, a tope. Sí, ahí me teniu a tope també, com no. Sí. Mira si n'hi havia gent. I, claro, ja aprofitar, no? Bueno, pues tornant, no? Que n'hi ha moltes maneres de participar els xiquets. I quins són com per així dir-ho, els actes que n'hi haurà al llarg del dia de la claveria? Sí, els actes són sempre els mateixos, perquè és una festa ancestral, vull dir, una festa que té moltíssima història i molta representació en Torrent, i els actes són sempre els mateixos. El diumenge passat vàrem fer la passeja del guió, que és la que potser molta gent no coneix, però sí que la gent de lo que és Torrent, el barri, l'ermita, el veïnat, els familiars, és un acte molt bonico, que és el de que els clavaris van llançant els caramelos i tirant caramelos per el barri, però per el barri per on va passar, ja se diu, passeja del guió. El guió és el que marca els carrers per on passa la processó el dia de Sant Blai. Se fa el mateix trajecte de lo que és la processó, i per aquest trajecte se fan els clavaris tirant caramelos als veïns, que s'acosten durant tot el trajecte que és el dia de la processó de Sant Blai. Això el diumenge passat. Este divendres fem el que és l'ofrena a Sant Blai, el dia de la Candelària, el que és l'ofrena a Sant Blai, se fa l'ofrena, cada clavari du una flor i tal, i se decora l'anda, i després, l'endemà, ja és el dia de Sant Blai, pròpiament, amb la missa per el matí i per la vesprada la processó, com sempre. I el diumenge següent, que se pugui, i no, a l'altre, en aquest cas, vull dir, és el que és la visita dels clavaris, com no, visita obligada, als més majors del poble, a l'Asilo Santa Helena. Que bonic. Sí. Bueno, pues, vamos, tenen actes, per davant. Sí, sí que tenen. Que diuen, no, quan són xiquets tindran poquet, pues no. Estarem acarregats, no? Sí. I, bueno, tornant a lo que és el dia de Sant Blai, perquè t'he dit abans, no?, que n'hi ha molta gent, que ningú s'ho vol perdre, això també repercuteix per al comerç, no? I que això també ajuda a l'economia torrentina. Sí, sí. La veritat és que és el que t'estava comentant abans de començar l'entrevista. És una festivitat que té molta resposta a nivell de lo que és el comerç, lo que és l'hostaleria, lo que és el poble en si, perquè molta gent se meneja per l'ermita, tota la gentís, com no, el que és la fira, i les persones que se dediquen
pues, a plantar pues, la seva paraeta, el seu negoci o el seu de forma itinerant i gràcies a aquestes tradicions pues, poden encara mantindre el que és la seva professió. I és molt important perquè és una fira molt gran, però és que repercutís també en tot el negoci i tot el comerç que n'hi ha alrededor de la zona, inclús alrededor de Torrent, perquè la gent se maneja molt. I aprofitant que van a Sant Blai, que és visita obligada, lògicament te prens un cafè, te prens tal, te prens una Coca-Cola, quedes a sopar, quedes... Encomanes una cassola. Sí, exactament, encomanes una cassola, carnisseries... Vamos, és que se nota moltíssim la resposta que té a nivell en este sentit. Vull dir que... I a més que és un borrat que està tot el dia, vull dir que no és que dius, no, només és un matí, no. N'hi ha jaleo, vamos, jo recordo sempre, després de sopar, passar per ahí i estar a parir, com tots els anys. Així és, perquè és que Sant Blai, la festa de Sant Blai, aprofita tots els horaris perquè tot el món la puga disfrutar, puga gaudir un poc d'aquest dia, ja des del matí, però és que també per la vesprà, però és que inclús per la nit, quan la gent acaba de treballar, visita obligada. A quan acaba de treballar, quede tal qual, i se n'anem a Sant Blai. I se fiquen l'oli, i continuen un poc el que és passejant, pegant una volteta i disfrutant de lo que és de la fira. Però fins 11 i 12 de la nit, vull dir, és que és... I este any, que cau dissabte, doncs... S'espera més gent, no? Jo crec que ahir també vosaltres que també teniu més previsió de dir, bueno, pues enguany, al ser dissabte, que no el mateix que és un dilluns, que potser molta gent treballa, però al matí hi ha menys gent, al ser dissabte, pues, no n'hi ha, les escoles que de normal estan lliures també, perquè és un dia que és festiu en Torrent, però al ser festiu en tota... Claro, és dissabte, vindrà molta gent. Exacte, ahir, de normal, segons el calendari escolar que se pacta en el Consell Escolar, n'hi ha vegades que és festiu i, bueno, ideal, no?, perquè els xiquets poden disfrutar d'aquest dia, però en aquest cas, avui que és dissabte, poden disfrutar encara més, ja no només els xiquets, sinó també per lo que és tota la família, lògicament, sí. Clar. Bueno, doncs ahí tenim, no? I m'agradaria també parlar d'indumentària, hem dit abans, a voltes d'indumentària, que important és. Quina indumentària porten els claves de Sant Antoni? Ai, de Sant Blai, que és una indumentària molt característica també. Molt característica, sí. La veritat és que la indumentària dels clavaris és el tratge de clavariesa, les xiquetes és un tratge de clavariesa en negre, lògicament. És que n'hi ha xiquets que diuen que tiene que ser negro, és que el tratge de clavariesa, lògicament, és negre. És que és negre. És negre. I els xiquets també, vull dir, també van molt guapos per el fet que també guarden el que és la indumentària, s'ha enriquit un poc, quedaven un poc de lo que és la indumentària del xiquet, un poc, no se sabia molt bé, però ara s'ha incorporat. No n'hi ha res establit, vull dir, des de la... No n'hi ha res establit, però de forma tradicional els xiquets també tenen el seu protagonisme a nivell d'indumentària. I a la majoria li fan una capa, que poden anar en abriguet, guapíssims, però li fan una capa i és una forma també de recolzar el que és la importància de la indumentària en la festa. Importantíssim la indumentària que duen les Mares del Milagre. Importantíssim. Vull dir, és que és algo perquè s'ha guardat moltíssim i s'ha cuidat moltíssim en aquest sentit, la indumentària. Per a la gent que no ho sap, les Mares del Miracle, què són? Sí, les Mares del Miracle representen el que és el miracle de Sant Blai. I són el miracle de Sant Blai, lo típic que, bueno, que el xiquet que se traga l'espina i tal, està el xiquet del Milagre, que ja t'he dit que va també moltes vegades, també en el que és un tratge de el que és la volcà del bateig, no? Perquè és com un bateig, entonces duen la volcà del xiquet, va sempre moníssim, i les mares són 3 xiquetes que representen el que és el miracle. És la mare i 2 acompanyants. Aquestes xiquetes són unes xiquetes jovenetes i tal, entre 10, 12, 11 segons. I van en un tratge, la indumentària és paregut a un tratge de basquinya. És negre, duen el que és una mantilla, el monyo, vull dir, és paregut el que és les manteletes, vull dir, és paregut a un tratge de basquinya, és negre també, i ja t'he dit, se cuida en aquest sentit, procurem recolzar el que és la indumentària a nivell. I les mares, vull dir, les famílies o les mares d'aquestes xiquetes, cada vegada
la veritat és que s'esmeren més en cuidar aquest detall, el detall de la indumentària. Però que dius, no? Que a voltes que no hi ha coses establides, però la tradició també l'estableix, no? I entonces, al final, tants anys fent-ho, pues, al final no cal dir-ho, no? És com, pues, és aixina. Sí, és aixina. No cal dir-ho. No cal dir-ho perquè és una cosa... No cal apuntar-ho a ningú puesto. És que lo millor d'aquestes coses és no cal dir-ho perquè se conserven, perquè se va mantenint i se va respectant, que és molt important, perquè en el moment tu respetes i és una forma de mantenir una tradició. Si se va mantenint durant els anys és una forma de respecte, entonces no cal dir-ho. És com, bueno, la reina de l'encontre, òbviament salvant les distàncies i tal, però bueno, és de veres que, bueno, pues no cal dir que porta pajes. Fa molts anys, no porta molts anys, no n'hi ha constància millor de que portara molts pajes, simplement que anaven al costat i ja està. I a la llarga del temps, pues, no cal dir quant té que medir la capa. Pues, no n'hi ha una mesura exacta i tal, però bueno, no cal dir-ho, no? És qüestió de... Anem a fer un programa que es diu No cal dir-ho. Anem a tractar tots aquests temes de torrent que no cal dir-ho. Però no cal dir-ho per què? Pues perquè també és una forma de mantenir la tradició. I quan se manté la tradició durant molts anys, en aquest respecte de durant molts anys s'ha anat, no se desvirtuen les coses, i el no desvirtuar les coses, el que tu dius, no cal dir-ho perquè se sap, i ja te dic, en aquest sentit. Bueno, doncs molt bé, recordem si te pareix, és este dissabte. Exacte. Bueno, primer tenim el divendres, però ahir aquest acte és per a tot el món, o simplement... Sí, aquest acte tot és per a tot el món, tots els actes són per a tot el món. El que passa és que n'hi ha actes més típics, més multitudinaris, per el dia de festa, de Sant Blai és més significatiu, però l'acte, per exemple, de l'ofrena és també per a tot el món. Per tot el món que vulgui, pot anar. De fet, veuran els xiquets que eixim en comitiva sobre les 6 que tenim l'hora estipulada perquè don Jesús, el párroco de l'ermita, que és una persona a la qual li deguem molt en aquest sentit perquè té moltíssima paciència en els clavaris i en nosaltres també, perquè la veritat és que és una persona que està molt ajudant-nos en la festa i dispost sempre a lo que faci falta. Pues don Jesús ja ens espera, fa una xicoteta homilia, un xicotet, i ahí se fa el que és l'ofrena al sant. I li fiquen un clavellet, un tal, el que és decorar l'anda. Això és el divendres. Això és el divendres. El divendres. I el dissabte? I el dissabte, que cau, és el divendres, la vespra de Sant Blai. En aquest cas divendres, i el dissabte ja és el dia gran, el dia important. Se fa per el matí... Exacte, per el matí fem a les 12 la missa solemne de lo que és la festivitat de Sant Blai, i per la vespre a les 6 hi serà des de la parròquia la professó. Se concentrem en comitiva des de la parròquia Sant Josep, tots els clavaris, amb la banda, el taparí la donsaina, les Mares del Milagre, i anem per el mig de l'avinguda, com no, passejant la festivitat per tot Torrent, i anem per el passeig de l'avinguda fins a l'Obispo Benlloc, i ahir comencem el que és l'inici del que és l'ermita, i arribar fins a l'ermita. I ja esperant el sant una vegada fora, ja comencem la professó. Bueno, doncs ja ho tenim ahir. Tenim a Sant Blai, una de les grans festes de Torrent. Ha sigut un plaer tindre-te al programa, Anna, per poder parlar de tot això. I es veiem el dissabte. Molt bé, el que necessiteu ja sabeu. Estem dispostes a parlar de la festa i a enaltir la festa, que ja t'he dit, que és el que ens fa il·lusió i el que treballem sempre, per la festivitat de Sant Blai i per les tradicions. Clar que sí. Doncs moltes gràcies. I moltes gràcies també a vosaltres per seguir-nos en este torrent de festa, este torrent tan festiu que tenim de Sant Blai, i per a parlar també de l'entrada de la flor. Així que, per favor, no us menegeu, que en seguida tenim eixa entrada de la flor. Benvinguts de nou, seguim en este torrent de festa, i és que anem de festa en festa, perquè tenim així, a membres de la Junta i a clavaris d'enguany del Rosari. Què tal, com esteu? Molt bé, bona vesprada, molt bé. Bueno, conteu-vos, perquè aquesta setmana gran per als clavaris del Rosari, i és que tenim l'entrada de la flor. Sí, a veure, és el moment possiblement més espectacular i que més sol agradar a tant als clavaris com a la gent que puga veure-ho. Bueno, perquè la gent ho sap, tenim l'entrada de la flor, que és un acte que
molt tradicional, no? Dins de lo que és la claveria del Rosari. I en què consisteix aquest acte, per a la gent que no ho sap? Sí, a veure, l'origen, no és que sigui cada dia, l'origen és de l'època romana que li feien a la deu, a la deessa Flora, li feien la primera flor de l'any, li feien l'ofrena. I aquesta tradició pagana, perquè és dels romans, òbviament se deixa de practicar, però es recupera en el seu moment ja cristianitzant-la i dedicant, en vez de una deessa, pues, a la Mare de Déu. I s'agarra la flor de l'armeler perquè és la primera flor que brota de totes les flors. De fet, brota abans de la primavera. Per això és l'armeler i per això es fa l'1 de febrer en part perquè és l'època en la que floreix. Clar. No, però és curiós, no?, que a voltes agarren coses dels romans que se queden, com lo de les estrenes, no? Vaig enterar fa poc que lo d'estrenes és una cosa que també venia dels romans i que només s'ha quedat així en València, sí, pràcticament. això són... El resto s'ha quedat aguinaldo, però com a paraula estrenes s'ha quedat només així. Pues bueno, tenim ahí l'entrada de la flor, no? Romana. Bueno, i a banda de l'entrada de la flor, bueno, que només és a banda de lo que és el significat, lo que és l'entrada de la flor, en què consisteix ja a nivell de... Sí, bé, l'acte consisteix en oferir una branca d'armeler a la Mare de Déu. Primer s'acompanya en foc, en coets, des de la parròquia de l'Ermita fins a la parròquia de l'Assumpció, allà on se fa ja la benedicció de la branca. Sí, mira, ahí tenim imatges de... Etcètera. D'aquest dia, no? Exacte. I, òbviament, una volta es fa la benedicció és quan ja se fa l'acordar, que és el moment més espectacular de tot. I l'acordar, bueno, acordar que tenim així els protagonistes que estan en l'acordar, perquè en aquest acordar, a banda de tota la gent que vol participar, no?, d'altres pobles inclús, i de penyes de coets i tal, tenim els nostres clavaris que, bueno, pues estrenen en aquest acordar i, bueno, esteu nerviosos? Home, pues una miqueta la veritat, perquè, a veure, no sempre estàs ahí mig de 20 o 30, 40 docenes de coets en un casco tot preparat i tal. Entonces, una miqueta nerviosos. Bueno, és algo diferent. No ho hem fet mai, però bueno, este any es toca. Bueno, enguany és un any també molt xulo, no?, esta claveria que no heu fet mai moltíssimes coses de les que heu fet, per no dir quasi totes, no? I, bueno, com està l'anteixa claveria? Molt bé, molt bé. Començarem en els rosaris, en octubre. Hem tingut trasllats al principi, pararem en els rosaris, després van continuar un poc i després fins a les aurores tampoc no van fer trasllats. I ara hem retomat els trasllats i ara pues, l'entrada de la flor. Clar. I ara, bueno, tirareu de trasllats fins a la festa, pràcticament, sí. Claro. I, bueno, quanta gent sou? Són 28 clavaris. 28 clavaris, És prou nombrosa, la claveria. Sí, la veritat és que sí. Però, bueno, per lo que tinc entès, 28, però a més condidors, no?, que van a tot, ajuden... Molt bé, i les aurores, que també heu passat fred o què? Bueno, lo que toca. Este any toca passar fred, però és bonic, ens juntem tots, se ven les cares i està molt bé. Molt bé, bueno, jo crec que per l'acordar, jo sigo clavari també, com molta gent de Torrent, i jo crec que l'acordar és una cosa que sempre recordes perquè és una cosa, bueno, ahí tenim imatges, de fet, pues que la manera en què vas vestit, que pareixes un astronauta, no? Te sents un poc, bueno, Apolo 13, entres ahí dins i ahí ja és el que pugui passar. És de veres que sempre seguint una sèrie de mesures de seguretat, no? Sí, a veure, realment les mesures de seguretat són necessàries, però si les complixes no mai ha passat ninguna cosa greu. Clar. En aquest sentit, la seguretat és molt important, però és segur si complixes les mesures. Això és també un missatge que volem deixar clar. Van ben protegits perquè duen mono, duen casco, se sol protegir qualsevol part del mono que puga passar, encara que sigui una espurna. I jo portava 3 pantalons, Us recordo de portar 2 vaqueros, uno de xandall... També, Tomàs, recomanem una cosa, òbviament, anar protegit, però no fins al punt de que te pugues agobiar o siga perillós inclús. A voltes, protegir-se massa també pot ser perillós. Perquè si hi ha algun problema... Correcte, exacte. No, diguem que protegir-se, però tampoc cal ser tan exagerat. Ja, jo és que tenia moltíssima por. I te anava en tot el que se podia. I si haguera pogut anar en una armadura d'estes de cavaller medieval, l'haguera portat. Però bueno, sí, és un record molt xulo. Jo crec que molta gent participa
exclavaris, bueno, gent que ha sigut clavari, millor dit, i que, bueno, que volen seguir participant, també n'hi ha, no? Sí, sempre sol ser habitual que alguna representació, especialment de clavaries recents, que tenen el record, i si poden, participen també en la baixada sobretot. I a més fan el combo, no? Pràcticament fan l'entrada i després el que és la cordà. Sí. També venen gent, perquè cordà, el que és la cordà, n'hi ha un fan també més puestos, la més famosa és la de Paterna, podem dir, i en quins més puestos ho fan? Jo sé que se fan a l'Aquàs, molts pobles de la Contornà, és que no vull dir-te noms, però si m'enganya i dic alguna cosa no passa res, però tranquil. jo sé que per la comarca n'hi ha prou pobles que fan. Sí, a més hi ha moltes penyes de coets i tal que van també a aquestes cordades i jo crec que així també és un dia assenyalat per a aquestes penyes que a més es fa una hora que se pot, no? Perquè quins horaris tenim enguany? Sí, bueno, com sempre Més o menys. són 2 actes, el fet del matí de tallar la branca i dur-la al poble, això se fa aproximadament 8:30-9 del matí, i hi ha l'acte en si, que és el que pot veure tota la gent, que és a partir de les 9 de la nit. Sí, perquè l'acte de per la matí no és, Claro, és una cosa més privada dels clavalls que van, agarren... Exacte. I l'acte comença a les 9 de la nit, en la baixada fins a la parròquia d'Assumpció, en 9:30, 10 menys quart, és quan s'arriba ahí se fa la benedicció, i quan s'acaba aproximadament 10 de la nit, 10 i quart, és quan se fa la corda. I la corda ja és fins que acabe. Sí, bueno, hi veig imatges de l'entrada de la flor, ahí tenim com estan entrant d'aquesta branca, no?, d'Armeler. Sí, això és un moment... Passant per la torre. Passant per la torre, exactament. Sí. Ahí veig que porten unes pinces, Sí. perquè l'entrada de lo que és l'entrada, la part està de l'acompanyament, els coets van en pinça. Exacte. No és el mateix que en la cordana. Exacte, vull dir, una cosa és, en la baixada sí que és de veres que no fa falta tanta protecció, perquè en les pinces, dur les mans en guants i a la millor te passa un poquet del cap en algun gorro, ja és suficient. Però el casc sí que és obligatori i necessari per a la gent que entra dins de la corda. Clar, bueno, i a més ahí està Protecció Civil, no? Sempre hi ha policia, eso que te diga, al final, com diu la gent major, tienen un poc de coneixement i no n'hi ha... I això, el que té coneixement no n'ha hagut mai problemes, crec. Bueno, vosaltres teniu coneixement o com aneu de coneixement? Això sí. Això sí, molt bé. 2 persones responsables han vingut així. Bueno, vosaltres, conteu-nos un poc, ja teniu tot preparat? Sí, bueno, hasta última hora fent preparatius, però sí, ja ho tenim quasi tot. Els monos i tal, ara té mateix mono per a tots els clavaris. Això, unos tenen uno que és de pell i uns altres d'algodó però ignífugo. Ah, molt bé. Entonces, mitja clavaria, sí, bàsicament. Però no, jo crec que tots anem protegits. Duem, a part del mono, casco, guants, botes... O sigui que no m'ho va passar res. Remar-se no remarem. No. Ho teniu clar, no? Sí. Molt bé. Sí, bueno, a més, també estareu els membres de la Junta, no? Que també s'encarreguen un poc de veure que... A banda, solen participar també, perquè òbviament som els primers que ens agrada, però òbviament, a banda de participar, òbviament estem més al guai. Quantes cordades has fet ja? Jo, a veure, la primera va ser el meu en l'any 99. També en el 24, lleves les de pandèmia, que no s'ho poden fer, més de 20. 22, 23, no? Sí, més de 20. Eres posiblement la persona que més cordades ha fet... O sigui, n'hi ha un rànquing? Te puc dir que no. No, perquè, a veure, en la corda realment participa gent molt major. Vull dir, per exemple, mon pare participa. En la corda? Claro, al final és... Vull dir, tota la gent, que és com tot, n'hi ha gent que òbviament no he vist tots els anys, però a mi està... Quina és la persona més major que hi ha en la corda? Uf, això no te puc dir, però jo sí que... Jo parlo de memòria de... A mi gent en 70 anys tirar coets. Això és bonico, això és bonico. I en coneixement. Sí. Ja seria, no? No sé, en 70 anys al revés, no? Que ja estava llegint que diu, no ho plantegem bé la vida, tenim que fer-ho al revés, a partir de 70 allà, a lo loco tot, perquè total, per lo que queda allà, a rebentar. Jo faré això, quan tingui 70 tornaré a eixir les cordades, de moment ho veuré des de fora. I bueno, ahí tenim la festa de l'entrada de la flor, una festa a més que coincideix molt prop de Sant Blai, sempre, clar, perquè un és el dia 1. De fet, tenim penyes, no? Que és l'amics de l'1 de febrer. Sí.
També coincideix i aprofite el 2 de febrer, que és el dia de la Candelària, El dia de la la presentació, també és l'aniversari de la cofradia. La cofradia se va fundar un 2 de febrer. Mira. O sigui que, vull dir-ve tot... I quants anys complís enguany? 418. 418, eh? Sí. Joveneta, eh? Sí, està... La festa. 18 anys, està en l'adolescència. És la festa més antiga de Torrent? No sé exactament, però, òbviament, Jo crec que sí, complicat trobar alguna més, Sí, jo crec més que antiga. les grans, Que es mantinga, òbviament. És una glòria perquè jo crec que de les grans per exemple, de les grans, vull dir, més multitudinàries, per exemple, Mons i Cristians és superjove, Sí. les falles també són Òbviament, pràcticament sí. joves, són 75 anys, i crec que la primera hermandat es fa en 1900... Sí, en aquest sentit és molt més antiga, sí. 90, una cosa així. Pues ahí tenim, bueno, pues a fer història, en este 418 aniversari de la claveria del Rosari. I jo crec que ja no ho hem dit tot, no? A quina hora comença l'entrada? 9 de la nit. A les 9 de la nit, anem a recordar. En la parròquia de l'Ermita, Sant Lluís Sant Lluís Beltrán. I d'ahí recorreran tot el que és el carrer Ramon i Cajal. Exacte. Obispo Benlloc, Carrer de Sagra, carrer de Sagra, La Torre, Plaça Major, carrer de l'Església, parròquia de l'Assumpció. típica gran recorrido. Correcte. I el que passa és que, bueno, acaba l'Assumpció, però l'acordar no és l'Assumpció. Efectivament, l'acordar sempre és, òbviament, que hi ha que fer-ho per qüestions legals en un espai gran, per a que pugui haver un poc de recorregut per als coets, i els últims anys l'hem estat fent en el mateix carrer de l'Ermita, una volta hem passat, i òbviament dona temps per a preparar, a condicionar un poquet, i ficar les tanques que eixien abans. Pensando, claro, que conforme claro, Clar, està, diguem, i sobretot la gent que vaig la gent que vaig a veure es dona compte, diguem, està les parets laterals ja estan posades i simplement quan passa la baixada és quan s'acaba de tancar la gàbia. Se fiquen les laterals. Claro, que la gent no ho sap, Claro. és una gàbia, no? És una Sí, gàbia a veure, estant dins. exacte, tampoc pensen una gàbia, exacte, la gàbia simplement és per a protegir als espectadors de que els coets no vagin en massa cara a la gent, Claro. òbviament. Val? Pues quina setmaneta més guapa, no?, per a la gent del carrer Ramon i Cajal. Perquè entre el dia 1, que és l'entrada de la flor, Sí. després tenim la Tots els corda, anys. i tenim el divendres també, que passen la claveria de Sant Blai per a fer ofrenes, com s'ha contat abans, a la Penella, i el dissabte, festa de Sant en Blai. l'Aurora Pólvora, encara estarà allà el porrà de Sant Blai, tota la història. Pues molt bé. Bueno, pues moltíssimes gràcies per vindre a este torrent de festa per A a vosaltres. parlar d'esta entrada de la flor. Moltíssima sort. Jo crec que no necessiteu, perquè jo crec que esteu ben protegits. I la Mare del Rosari estarà amb vosaltres. I ens veiem el dimecres, el dijous. El dijous 10 de febrer, no? Ahí sí. Moltíssimes gràcies per vindre. Vosaltres. De res. I moltíssimes gràcies també a vosaltres per seguir-nos una setmana més en este torrent de festa i que no podeu perdre's este Sant Blai i esta entrada de la flor. Ens veiem en el pròxim programa.